Aquest calendari té una contraportada on ensenya tots els sants que hi ha cada mes. Per exemple, un mateix dia que n'hi ha un, d'altres n'hi ha dos, d'altres n'hi ha 10, i la manera és que mirin el dia i a la contraportada trobaran tots els sants que hi ha en aquell dia. A l'altre bocí de la contraportada trobem tota una sèrie de rodolins, d'endevinalles, de poemes i d'embarbussaments. I també una cançó. Això cada mes porta la seva. Tots els mesos comencen pel número 1. A la primera casella hi ha l'1 sempre, a la segona el 2, a la tercera el 3, després veurem per què. També podem veure a la part de dalt, a la dreta, un ninotet de neu, vol dir que estem a l'hivern. Marca també totes les estacions de l'any. I ja tornem al colorís. Aquesta és la primera part del calendari. Aquests petits serveixen per marcar els sants i aniversaris de cada una de les persones que nosaltres volem que siguin significatives a la nostra vida. Aquests moments que hi ha aquí al mig que ens indiquen el diumenge. Llavors jo he pensat, si és totalment arbitrari l'escriptura, la numeració també ho és, la col·locació dels números també dins de l'espai. Per què no aprofitar aquesta cosa i marcar els diumenges de manera que a mi em puguin servir tota la vida?